Tu que estàs allà en un llit d'hospital. Tu que cada dia, encara que passi mal, obres els ulls i lluites. Tu que ara valores les petites coses més que mai. Tu que donaries qualsevol cosa per abraçar aquells que estimes. Tu que no pots evitar tenir por. Tu que mai havies estat tan sola. A tu vull dir-te que no estàs gens de sola. Al revés, probablement mai havies estat tan acompanyada. I és que encara que no t'ho sembli, tot gira al teu voltant. Els metges, la família, els amics, fins i tot jo, que t'escric aquesta carta. Si algun dia havies de ser més forta que mai, avui és aquest dia. Avui, demà i demà passat. Però no pateixis, que això s'acaba i podràs tornar a casa amb els teus. No n'estic segur, n'estic seguríssim. Podràs tornar a passar llargues estones amb tots aquells que tant trobes a faltar. A més, estic convençut que quan tot aquest malson acabi, definitivament sortiràs per la porta de casa i no pararàs de córrer fins que ja no puguis més. Tancaràs els ulls sentint la sorra de la platja entre els dits i l'escalfor del sol a la pell. Tot això passarà molt aviat, t'ho prometo. Estem a la recta final. Només fa falta un últim esforç. Un últim esforç i t'hauràs convertit en una heroïna. Sóc jo, en Joan Pera, que t'escric aquesta carta. Ànims i fins molt aviat.